Els vorals per on hauria de passar l'aigua estan embussats per plantes i restes de vegetació a la carretera alta de les Roquetes. Segons els veïns, això propicia la brutícia, la irrupció d'animals no desitjats com rates o porcs senglars i que l'aigua quedi estancada al mig de la calçada, sobretot quan plou. No el netegen, és que fa 5 anys que no hem vingut a netejar-ho. I llavors això és el que diem, creixen els arbres, venen els senglars, tot ho passen per mig, després baixen tot el de la pluja, diguéssim, els arrastros que diuen ells, que això és algo impressionant, que no pots ni crossar perquè de l'aigua. Els veïns denuncien que la part corresponent al districte de Nou Barris sí està en bon estat, però no la d'Horta-Guinardó. Fins a baix, que està tot embussat. No és l'únic problema que denuncien. Asseguren que molts vehicles fan servir aquest pas per evitar els embussos de la ronda de dalt que passa a tocar. Per això demanen que s'instal·lin limitadors de velocitat, bandes rugoses, passos de vianants o altres elements de seguretat viària. No podem ni travessar el carrer, perquè és tot el dia, o sigui, és a la primera hora del matí i quan a la tarda és que no pots ni crossar el carrer perquè no pots de cap de les maneres. Més encara tenint en compte que hi ha equipaments a la zona. L'habilitació d'aquesta vorera és una primera actuació de l'Ajuntament en la línia de posar al dia l'entorn. Els veïns esperen que en vinguin més.